Després de mig any de funcionament, el repte del centre BIT de Menorca a Alaior és un, crear llocs de feina qualificats. Un objectiu que Govern i Consell de Menorca esperen que es pugui aconseguir a mig o a llarg termini. Ho ha dit fa només uns minuts el vicepresident del Govern, Biel Barceló, a l'acte d'inauguració oficial de l'edifici que incuba en aquests moments 6 projectes empresarials. Crear llocs de feina qualificats és un dels principals reptes de futur del centre BIT Menorca, que funciona des de setembre a l'antic edifici de Maderesa, al polígon industrial de Alaior. Un centre amb 6 empreses incubades i altres 4 a la planta baixa, ja consolidades, que ha de liderar la transició cap a un nou model econòmic. Ara el repte ja no és només la creació en número de llocs de feina, que sempre ho ha estat, sinó que creem llocs de feina dins el que anomenem economia innovadora, economia intel·ligent. És una feina de formiguet, és una feina de que s'ha de començar a mig llarg termini. Aquesta feina no dona resultats a curt termini. Des del govern creuen que un cop assentades les bases, aquesta transició serà imparable. L'exemple del Parc BIT a Mallorca, amb 15 anys d'experiència, així ho avala. Ho demostra el creixement que han experimentat des de l'inici de la legislatura actual les empreses de base tecnològica, que han augmentat un 20%. Es tracta d'una aposta nova i esperem que l'esforç que fa l'administració en invertir recursos públics sigui útil. Esper i sé que és un desig de tothom que des d'aquest municipi donem una empenta a la creació d'un àmbit empresarial que aposti per la innovació. Des del govern de les Illes Balears apostam d'una forma clara per la diversificació econòmica. Volem apostar d'una forma clara per allò que ens pot fer competitius de futur. Des del govern aposten per un enfocament de l'especialització intel·ligent a les illes, a camps com la bioeconomia, les ciències i tecnologies marines, les indústries culturals i creatives i el turisme.